que amb els migrants hem de ser una mica més empàtics i saber una mica més quina és la problemàtica. Encara més? No n'hi ha... Som el país d'Europa que ha acollit més immigració, eh? Cap país europeu té el percentatge d'immigrants que té actualment Catalunya. Hem acollit molt per damunt de les nostres possibilitats, posant en risc no només la nostra cultura, sinó la nostra seguretat, la nostra economia i els nostres serveis públics. Vale, d'acord. No ho sé, no hi estic d'acord, no som pas el país que en tenim més, però és igual, en tenim bastants. Però el problema és, aviam, hi ha una gent que viu en la misèria, i aquesta gent què ha de fer? Morir-se a casa seva? Han de venir tots aquí. La solució és que vinguin, que es llencin a la mar arriscant la seva vida i vinguin aquí a ser una càrrega social pels catalans. Aquesta és la solució. Són tan valents i estan tan desesperats que es llencen a la mar sabent que un 30% morirà ofegats. Intenten saltar la tanca de Melilla quan saben que 30 persones... Perquè saben que quan arriben aquí se'ls regularitza la situació i se'ls regala absolutament tot. Per això venen. És el que busquen. Si hi haguessin deportacions en calent i veiessin que no té cap... O sigui, que llançant-se a la mar no obtindran cap benefici, sinó tot el contrari, que hi haurà un risc a canvi de res, no n'hi aniria cap en pastera, cap. Aviam. Estem provocant un efecte crida i per tant estem contribuint a que es mori gent a la mar.